37 minuts. Neus Francès. Com cada dia, el despertador sona a les 6:15 del matí. La mandra em fa alçar-me un poc més tard. Enllave les dents amb lleganyes als ulls i agafe una peça de fruita de l'aparador de la cuina. Trie 2 peces de roba a l'atzar, comprovant que una és una samarreta i l'altra un pantaló. Després intente agafar 2 calcetins emparellats. Agafe la motxilla i m'assegure que porte el llibre El segon sexe, per tal d'acabar el meu treball de recerca. No puc perdre aquest autobús. Pegue a fugir amb tanta pressa com puc. Avui he posposat l'hora del despertador 5 minuts més de l'habitual i aquests 5 minuts poden determinar si arribe a temps o no. Veig com s'obrin les portes en la llunyania. En aquell moment soc Carolina Cruyff i em llance a córrer. Aconseguisc arribar quan el conductor ja està tancant les portes, però li pegue 2 cops al cristal i com que em coneix de veure'm cada dia, m'obri la porta. A veure si arribem més puntuals, eh? A la pròxima et deixaré. Passe la meua targeta per tal que em comptabilitzi el viatge i alci el cap, buscant a qui vull trobar. Em done per vençuda i vaig cap al meu seient de sempre, a la part de la finestra per descomptat, i de sobte el veig. Estava ajupit, buscant alguna cosa a la motxilla, i per això no l'havia vist, al mateix lloc de sempre, amb eixa caçadora texana de Levis que sempre porta i la grenya caragolada sobre els ulls que el caracteritza. Sempre fem la mateixa ruta a l'autobús, als mateixos seients, les mateixes parades, els mateixos carrers i avingudes, 37 minuts de nervis. No sé res d'aquell xic, ni tan sols el seu nom. Només sé que, com fas jo cada matí, agafa el 90 per tal d'anar a Blasco Ibáñez. Per la seva motxilla ja he deduït que és un estudiant, com jo. Me l'imagine entrant a classe d'història. La seva cara denota que li agrada la mitologia grega. També toca la guitarra des dels 8 anys i li agrada molt cuinar. Ha viatjat a 17 països i té intenció de visitar-ne molts més. L'encisen les dies de pluja i està aprenent a escriure poesia. Viu acomplexat per la llargària del seu nas, però a mi em sembla un model de passarel·la. No té molt bona relació amb son pare i el seu germà major el porta un poc fregit. Juga a futbol, però realment li agradaria apuntar-se a ball. Té moltes inseguretats sobre el seu futur i no vol tenir fills. Està enamorat bojament d'una xica que veu cada matí al 90 i en algun moment tindrà el valor d'anar i dir-li alguna cosa. Odia el gust farinós de la tomaca i adora les albergínies. Demana disculpes més vegades del que hauria i mai arriba tard a cap lloc. És molt impacient i no li agraden els reencontres amb els amics de l'escola. De sobte, com si m'hagués estat llegint el pensament, ella alça el cap i em mira. S'obrin les portes. 37 minuts.